A la part baixa de la classificació i en canvi a la segona B si hi ha un equip que està sorprenent positivament és el Lleida en una etapa de recessió i vessants en jugadors de la casa continua tenint la zona alta molt a prop. Ahir va plantar cara al Sant Andreu, que continua sent el millor català de la categoria i que amb tot es podria haver endut la victòria si Lanzarote no hagués fallat un penal. Els aficionats del camp d'esports encara no han vist perdre el seu equip, si bé és cert que s'han abonat a l'empat aquesta temporada. Ja en són 6, dels quals 5 han estat empats a 0, com el d'ahir contra el Sant Andreu. Els d'Emili Vicente van fer mèrits per marcar. Marc Sallarès va disposar de l'ocasió més clara de la primera part. A la represa, els blaus van continuar insistint-hi. El perill va arribar de les botes de David Jiménez. Dos xuts seus, pràcticament des de la mateixa posició, van obligar el porter andreuenc Morales a fer dues bones estirades. Pels quadribarrats, les opcions més clares van venir d'accions a pilota parada, com aquesta rematada de Juan Mapons. El partit s'hauria pogut decantar a favor del Sant Andreu en el minut 68, quan García Ballesteros, l'àrbitre, va veure una agressió de John Moya Rueda en aquesta acció dins de l'àrea, que va suposar l'expulsió del defensa del Lleida. Manolo Lanzarote, però, va enviar el seu llançament al travesser. La pilota va botar sobre la línia. La sensació és una mica que podríem haver tingut un resultat de 3 punts que fa molt temps que busquem i ens mereixem, però del mal almenys, no? Almenys s'ha salvat un punt, s'ha fet un punt que és seguir sumant i també és important. Amb el 0-0, això sí, els dos porters Eduardo i Morales continuen sent els dos menys golejats de la categoria.